sección en semprevalencia.com y tenemos, nuestro primer invitado es Fernando Giner, un referente del valencianismo y nos va a contar muchas cosas. Bueno, Fernando, com estem, lo primer? Bueno, un poquet disgustats per el resultat d'ahir, però en l'ànim, per supòs, de continuar endavant i millorar. L'actualitat mana i després de la derrota d'ahir contra l'Almeria, com veus l'equip? Home, tocat perquè no sols és la derrota d'un partit, és la derrota contra l'últim classificat y ve de una derrota también contra el Villarreal. Entonces el equipo es normal que estiga tocat, el entrenador es normal que estiga tocat y la afició és normal que estiga enfadada, però així no tenim un altre objectiu que millorar dia a dia. La millora dia a dia pues, passa primer per part nostra animar tot el que puguem a l'equip i a les persones que estan més propers de l'equip. I després perquè l'equip tinga una reacció d'orgull i una reacció a nivell professional. A priori, parlàvem abans fora de càmera, Djukic era el míster, l'entrenador que tenia el perfil per entrenar a València, un home de la casa, en certa experiència, que arriba a un projecte prou il·lusionant i portem 10 jornades i la cosa no arranca. Què creus que ha passat ahir? Bueno, no podem ficar el foco del problema sols en el entrenador, ¿no? Així n'hi ha molts factors que han influït a que les coses al dia d'avui no isquen com vulguérem. Entonces el entrenador, per supuesto, es el màxim responsable i té que buscar solucions. Però els que juguen dins del terreno de joc són els jugadors que també tenen que aportar solucions. I després està el club. El club té que prendre les seues decisions també en cada moment i en el club n'hi ha unes altres facetes que no són sols les deportives les que n'hi ha que solucionar i per part del club estic segur que apoyen qualsevol decisió de l'entrenador i de l'equip sempre i quan els objectius se vagin complint. Quan no, això com tot. N'hi ha que prendre decisions i és així en el món del futbol i qualsevol faceta de la vida. N'hi ha un moment que n'hi ha la família és el pare o la mare el que té que prendre una decisió i en el futbol està el president que té que prendre les decisions o la junta directiva i dins del terreno de joc són els jugadors i l'entrenador, no n'hi ha més. Penses que Djukic pot estar contra les últimes hores o depèn molt del partit de Getafe o és... En el futbol sempre depenim de resultats. No és que siga desgraciadament, però és així, el món del futbol és així. Quan les coses no van bé, sempre s'apunta a l'entrenador inicialment, perquè és el màxim responsable i és el que pot donar un canvi a l'equip. Si no ho aconseguís, tampoc té per què ser culpa o millor que culpa, tampoc tenim que pensar que un entrenador és roïn perquè en un equip no funciona. N'hi ha entrenadors que canvien d'equip i l'equip funciona perfectament. Però és la forma de ser de cada un. N'hi ha una relació de química entre entrenador i jugador, i te parla ja més com a jugador, com a exjugador, que no com a entrenador, que també ho eres. N'hi ha una relació de química entre míster i futbolista? Sí, per suposo que sí. Les relacions entre entrenador, futbolista, les relacions entre el futbolista, l'afició i futbolista, entrenador i club, si n'hi ha una relació cordial, una relació bona i fluida, les coses funcionen millor. Quan no, i no vull dir que tot estiga mal, però està clar que les tres bandes no n'hi ha una relació fluida per
per motius diferents, que han anat ocorregunt des del principi de temporada. Això és a lo que n'hi ha que donar solució, perquè la fluidesa, la bona sintonia, la bona harmonia entre les parts és el millor perquè funcioni. I quina és la primera? Sempre preguntem, què és primer, l'ou o la gallina, no? Està clar que perquè reaccioni l'afició tenen que haver bons resultats, però els jugadors també diuen el mateix, demanen l'apoyo de l'afició per veure si ells aconsegueixen obtindre bons resultats. Mira, me dona igual que siga un o l'altre, l'afició està clar que la tenim perquè apoya l'equip en cada partit. I després els jugadors i l'entrenador són els responsables de la part deportiva, són els que tenen que decidir del terreno de joc i tenen que fer alguna cosa per a canviar esos resultats que no hicieron nada. Sí, son ells. Esa dinàmica negativa. La dinàmica negativa la tenen que canviar ells. I després el club ja decidirà en cada moment el que té que fer. Però és que València, històricament, des que el València existís pràcticament, sempre ha tingut aquests altibaixos, no? I jo recordo que no fa massa temps Djukic estava parlant de València és un gigante dormido, que aquesta frase probablement l'estia condenant un poquet. I ara, de començar un projecte molt il·lusionant, amb Salvo també com a cap visible, a una crisi de mals resultats, ara tot el món està fora, no n'hi ha terme mig. Bueno, així en València estem acostumbrats i a mi no me sorprèn, no? No me sorprèn, però jo intento tindre els peus en terra sempre conforme el que veig, que a mi no m'agrada anar per davant de lo que no puc aconseguir, no? Sempre m'agrada obtindre objectius més a curt plaç, però poquet a poquet, que traçar-me objectius a llarg plaç i després que te desil·lusiones per algun motiu i que al final no aplegues a aquest objectiu, no? L'objectiu del València jo crec que té que ser clar, és clar, té moltes situacions que té que solucionar i té que anar solucionant-les poquet a poquet. Tindre els peus en terra, saber que tenim un gran equip, però saber que som els millors del món de cor, però de cap tenim que pensar el que fem i saber on estem. Vaig a fer un canvi de registre i este registre seria un registre molt més social. El València està jugant un altre partit, un partit molt interessant i que l'està lastrant, i és el partit econòmic. Ara mateix la situació quina és entre l'aval, Bankia, fundació i club? Ara mateix tu estàs ficat allà a la fundació i coneixes prou bé la problemàtica. Bueno, conec la problemàtica, però no sóc la persona que deu de manifestar-se respecte a això, no? Per això està els regidors de la fundació i els regidors del club. Entonces, ells saben perfectament i estan intentant fer lo possible perquè això tinga una solució. Jo quan estava en l'anterior junta directiva també intentàvem buscar aquestes solucions que no són fàcils, per això n'hi ha que donar-li un marge de confiança a aquesta junta directiva tant de la fundació com del club, perquè és molt complicat donar-li una solució econòmica al club i fer que l'estadi se pugui acabar i fer que l'equip estigui en Champions. És complicat, per això n'hi ha que confiar, donar un marge de confiança i esperar que se solucione. De tota forma ja t'he dit que és complicat de tot. Fem una part i anem a parlar ja de coses més agradables. Anem a parlar de Ferran Giner com a jugador de futbol, Ferran Giner com a jove que en 18 anys debuta, si mal no recordo, a principis dels 80. Sí. Conta'ns la primera vegada que vaig xafar a Mestalla, la primera vegada que vaig jugar en el camp del Mestalla, del València, del primer equip. Quina sensació, perquè això ha de ser molt xulo, no? El veure't ahí... Claro, esa sensació és la que no olvides mai, per supòs, és la que quan tens un xaval al terreno de xoc que debuta
recordes enseguida els moments ixos que tu estaves ahí també, són uns moments pues, indescriptibles perquè sols que pots sentir-ho si estàs i te passa, no? Per a mi, com a valencià d'un poble d'Alboraya, pues, l'haver aconseguit en 17 anys debutar en l'equip de la teua vida, no? el València Club de Futbol, pues era com si fuera un somni, no? No te creies hasta que no estaves ahí en ese moment, però no sols en ese moment que veus que vas a eixir al terreno de joc, sinó hasta que no. Tot. Sí, hasta que quan pita l'àrbit i te dones compte de que sí, ja ha pitat l'àrbit i estic en este partit, i estic en esta camiseta i estic jugant un partit de futbol en Mestalla. Hasta que no passa això, no te dones compte de lo que has pogut aconseguir, no? I David, te tremolen les cames? No, tremolar-me les cames no, perquè al final estàs nerviós, estàs nerviós perquè un debut significa molt per a un xic jove, el debutar en bon peu, el debutar en un resultat negatiu o algo que te pugui eixir mal, al final afecta psicològicament al jugador i en certa manera també afecta a la gent que t'està mirant, que si t'ixen bé les coses pareix que estigues preparat i que sigues un bon jugador, si no t'ixen bé pareix que aquest jugador és massa jove, sempre n'hi ha excuses, no? Jo dic sempre que un xaval jove quan debuta en primera divisió té qualitats segur, perquè ningú entrenador se tira pedres sobre ell mateixa, no? I que per estar ahí té que haver aconseguit anteriorment algo. Haurà estat en el Mestalla, haurà estat en el juvenil, haurà fet algo, com era el meu cas, haurà estat en l'escola, haurà estat formant-se, haurà estat seguit per tots els entrenadors del futbol base i hauran donat la seva opinió respecte a aquest jugador. Per tant, quan un jugador debuta, té que tenir el màxim apoyo. Independentment de si aquest primer partit o aquest debut li és millor o pitjor, no? Té que tenir una continuïtat i al final se demostra. La meva generació, recordeu que jo, encara que vas debutar en 17 anys, després vas tornar una altra vegada al Mestalla, pujava, baixava, però després érem entre 8 i 10 companyeros valencians els que pujàrem al primer equip i que el temps va donar la raó a que si apostes al final aconseguissis els objectius. Nosaltres n'hi hagueren alineacions que són les més boniques per a mi, no? Que érem 8 jugadors de casa. Quique, Fernando, Boro... Sí, estava Rever, Boro, Quique, Arroyo, Subirats, Arias, Sempere, Granero... O sigui, és que... Sí, de la forma eixa perquè... Venim de darrere. Ricardo Arias i Subirats estaven ja a principis dels 80, però la forma eixa que... Sí, però que són de casa també. Sí, són de casa. Estan formats en casa també. Però la forma eixa de jugadors de la nostra generació. Arroyo, Quique, se va també fer molt l'any que el València baixa a segona divisió. Que ells van foguejar i... Exactament. La diferència en quant ara, jo la tinc molt clara, no és igual debutar en un equip en el que estàs optant per jugar la Champions i l'exigència és jugar Champions que en un equip que ha baixat i per circumstàncies té que tirar mà de la cantera. No és igual, però al mateix temps te dones compte de que l'aposta per gent jove de casa, formar en casa en el primer equip en un objectiu clar que era era de segon pujar a primera, que no és fàcil, si no miren les estadístiques dels equips de primera que han baixat a segon, quants n'hi ha que han pujat en seguida. I com s'ha de pujar, que jo recordo, jo era molt xicotet, però recordo que s'ha de pujar en lliga de 2 punts. En lliga de 2 punts. I després se va jugar una altra lliga. Sí, i crec que van treure com 12 punts al segon, va ser brutal. Sí, però és que després n'hi havia que jugar una lligueta d'ascens. Un play-off. Un play-off. O sigui que encara que haveren guanyat per 40 punts davant, n'hi havia que jugar la lligueta de play-off que te podies quedar fora.
pues, van ser campeons de Lliga i també van guanyar la Lligueta. I al final pujarem a la primera divisió, se li dona continuïtat a aquests jugadors, el primer any pues, quedarem a mitad de tabla, i després, a partir del segon any, ja el València va remuntar i ja el València que es fa fort en segona divisió que puja a primera. Sí, no, dia que és veritat que pues no poguérem obtindre ningú títol en aquests 10 anys, aquesta generació. Però, claro, pujar de segona divisió a primera en un any, la gent jove, tots de casa, la majoria de casa, en uns reforços que aplegaven cada any, i haver aconseguit estar segon, tercer, quart, pues era important, era important. No se li dona importància, perquè la importància la té els títols, no? Però n'hi ha que pensar d'on veníem, I entonces això per a nosaltres era important. I després tinguent la mala sort de perdre la final de la Copa del Rei contra el Depor en Madrid el dia de la pluja, i el 24 de juny. D'haver guanyat aquest títol, pues, tal vegada haurem estat més reconeguts aquesta generació, però no va ser així. De totes formes, jo estic super orgullós d'haver fet que el València, junt amb tots els companys, pujara de segona a primera i se consolidara en primera i que estiguera a dalt sempre. Una de les coses que més sap de tu dins de les concentracions és que eres un bromista i que entre tu i Paco Camarasa generalment sempre la liaveu. Com va néixer això? Les concentracions, començaves tu, després Camarasa se va fer comboi en tu? No, bueno, això és la forma de ser de cada un, no? Lo que està clar és que, mira, nosaltres ja vam dir que érem molts de casa, nosaltres en el vestuari parlàvem en valencià. El que venia de fora se tenia que arreglar o buscar la forma de saber lo que estaven dient, no? Però parlàvem en valencià. El bon dia i hasta demà era en valencià cada entrenament i cada dia que se veien. Això feia pues, que la sintonia entre nosaltres pues, fora diferent, no? Després érem més jóvens, ens agradava pues, el fer bromes, l'harmonia, la bona harmonia del grup, el fer dinars en l'equip, fer un almorzar, quedar pa sopar, lo que sigui. Era una harmonia diferent, més de grup, no? Més de casa. I jo crec que això va ser un dels èxits que tinguérem en aquella generació, no? Que n'hi havia com més unió dins de lo que és el vestuari, pensant sempre que dins del vestuari és molt difícil la convivència. Són 22-25 persones i sempre n'hi ha algo que no pareix bé, no? Però llevant això, el conjunt en general era bo. I les bromes pues les acceptaven tots, se li feien a tots. Si Camarasa i jo o algú més érem els que iniciàvem aquest tipus de broma o el que fora, també s'arriesgàvem a que ens ho farem a nosaltres. Però bueno, ho acceptaven, per suposo que ho acceptaven i... En aquest vestidor, qui era el més serio dels teus companys? El més serio? Sempere. Sempere, el Mut. Sí, el Mut. Els més extrovertits, tu i Paco? Sí. Vos feien comboi algú més, Arroyo? No, tots. Tots fent comboi? Tots. Nosaltres diem, anem a fer això i tots volíem participar. Si era una de les coses boniques, però... A veure, el fer broma no se trata de fer broma per gastar una broma a uno, se trata de fer comboi, com se diu en valencià, no? De juntar-nos, anem a fer això, i resulta que en una habitació igual estàvem... La situació era de sexe, en aquells anys era de sexe, ara és de 18. Però igual estàvem 12 en l'habitació per aconseguir fer una broma per un companyero. Entonces, això és el que a mi m'agradava d'una concentració, de fer grup. Les concentracions són, o pense jo, que tenen que ser per a conèixer millor al companyero. L'única manera de conèixer millor al companyero és
tiene una relació més estreta en ell. Si tu vas a una concentració, cada un se fica en la seva habitació, o cada un se fica els seus cascos, i un està per el jardí, l'altre per la piscina, l'altre per l'habitació, l'altre per el passillo, i no n'hi ha comunicació, la concentració, pa què val? En aquest aspecte volia incidir jo. En aquest aspecte ha canviat molt el perfil del jugador. T'ho dic perquè tu des de dins coneixes bé, òbviament, el que vas viure tu, i ara també coneixes bé el que n'hi ha. Sí. Ha canviat, ha canviat. No te dic que siga ni millor ni pitjor. La meva opinió és que, com ho tratàvem nosaltres, funcionava bé. Jo no dic que ara siga pitjor, el que sí que veig és que n'hi ha menys relació entre, com a persona, entre... Són professionals, tal vegada més professionals que nosaltres. Per què? Pues perquè tenen més mitjos, tenen no més responsabilitat, perquè la responsabilitat teníem la mateixa, però n'hi ha més distanciament entre les persones com a persones. Després, en quant a relació en l'afició, també és més complicat, en quant a la premsa també és més complicat. Antes estàvem pràcticament tots junts, i eixíem de l'entrenament i estaven ahí tots els xiquets, tota la gent que volia autògrafos i demés. S'ha desnaturalitzat un poquet, no? Antes era tot molt més natural. Ara probablement el futbolista és més inaccessible. Sí, però no li tire la culpa al futbolista. No, és tirar de lo que es veu ara. És lo que va corregant, no és culpa del futbolista. O sigui, n'hi ha que entendre, jo ho entenc moltes vegades, que una persona que acaba... Tu fica't en el teu treball, no? Tu acabes de treballar després de fer un esforç físic i estar ahí concentrat i treballant, i que isques per la porta i tingues a 50 persones o 100 persones